Una salutació a tots i benvinguts a aquesta sessió d'Amoris Laetitia, en la qual reflexionarem una mica sobre el tema de la pregària. La pregària en família. Ja sabeu que l'any 2024 el papa l'ha anomenat com any de la pregària i per tant vol dir que és un any que hem de créixer en la pregària en tots els àmbits, també en l'àmbit de la pregària en família. I mira, jo una mica diré algunes idees. Ja sé que això és un tema que és molt ampli, que es podrien dir moltes coses, però jo ho classificaria com en tres nivells de la pregària en família. Un primer nivell seria la pregària personal, un segon seria la pregària en la parella, de la família, el marit i la muller, i un altre seria aquest cercle una miqueta més ample, que seria la pregària amb els fills o amb els avis. Comencem per al primer bloc, que seria el tema de la pregària personal. Clar, fixeu-vos que la pregària dels pares és la base de la pregària dels fills. Si tu no saps pregar, doncs difícilment podràs ensenyar al teu fill a pregar. És com si un juga a un esport, si saps practicar-lo, doncs tu podràs ensenyar-li als teus fills a practicar aquest esport o aquesta afició que tu tens, no? I per tant, diguéssim, clar, a vegades diuen, és que als nostres fills costa pregar, però clar, la primera pregunta és, i tu com pregues? No? Si la teva pregària, estàs satisfet amb la teva pregària? Ningú està satisfet del tot, però tens un cert nivell de pregària, de manera que tu ja pots ser una mica com mestre de pregària cap al teu fill? Doncs jo crec que això és molt important. És veritat que a vegades el tema més difícil per la pregària personal és el temps, perquè clar, passen tantes coses, no? La vida familiar és tan trepidant, la feina, tot, però també aquí hi ha aquella cosa de gastar temps doncs en esmolar la destral, perquè, diguéssim, la pregària ens fa ser com més eficaços en molts altres àmbits. Si tu pregues, doncs estàs més tranquil, estàs més pacificat, i això es tradueix que tu a la feina estàs més tranquil, quan arribes a casa no estàs tan preocupat, tot va millor, no? O a casa, no? La mateixa convivència a casa, que a vegades desgasta i gastem molt de temps amb problemes i coses així a nivell familiar. Si un prega, doncs està més tranquil i per tant és una gran inversió que ho facis, encara que tinguis altres coses, però almenys cada dia dedicar-li un quart d'hora o mitja hora al Senyor per la pregària, no? I per tant, jo crec que això ens ajuda. Per tant, la pregària personal es podrien dir moltes coses, però bueno, animar-vos. Cada dia tot cristià ha de pregar almenys un quart d'hora o mitja hora de pregària com un diàleg amb el Senyor. I això també hauríem de mirar que si la nostra pregària és un monòleg, no? Que li vaig dir coses, soc un Buenafuente de la pregària, no? O soc una persona que fa un diàleg amb el Senyor, passa del monòleg cap al diàleg. Passem al segon bloc, que seria el tema de l'oració en parella. A vegades jo he detectat que en algunes famílies potser els fa una mica de vergonya pregar junts, perquè o potser no estan molt acostumats, hi ha de tot, però jo diria, aquest any, per què no, fer-ho, no? De dir, vinga, si ja ho fem, continuem, I si no, per què no ens proposem de pregar junts? Perquè això uneix molt. I aquesta pregària té molts nivells, Una podria ser, que segurament ja ho feu tots, anar a missa junts, o anar algun dia més a missa, entre setmana, perquè això, fixeu-vos que quan un congrega el cos de Crist, els dos mengeu el mateix cos de Crist. I això què fa? Això uneix més aquest única carn que sou vosaltres, no? Que sou els dos una sola carn, Per tant, això ajuda molt. També pot ajudar, per exemple, a anar a fer adoració al Santíssim junts. Això m'agrada molt, quan faig la benedicció i vaig passant, I veig potser que una parella i un matrimoni o s'agafen de la mà, no? Com dient, Senyor, beneeix la nostra família i això és molt maco. Més coses, avui diré algunes coses així pràctiques, Una altra seria, per què no pregar el rosari en família o amb la parella, Dius, és que això no estem acostumats. Bueno, es pot fer tot o es pot fer encara que sigui un misteri. Tot això de la pregària, a vegades, si un no pot fer-ho tot de cop, és fer un passet més, no? I mira, resem. A vegades jo sé que hi ha famílies que potser ho fan al cotxe, no? Anem a la feina junts, vinga, resem un misteri del rosari amb tranquil·litat, no? Per estar així junts. Una altra cosa que també va molt bé, perquè clar, cada família ha de buscar una mica el tipus de pregària que els hi vagi més bé, per això hem d'anar provant a veure quina encaixa millor a la nostra manera de ser. Una altra seria, pregar laudes o vespres junts, o algun dia entre setmana fer-ho junts, I això també és una manera de pregar. Hi ha un moment que són les pregàries, no? D'intercessió, allà ho prega per les que posen allà, però després també pot pregar per coses de la família, per coses que a nosaltres ens preocupa, i això va molt bé.
Una altra cosa, a vegades, que això sí que fa més vergonya, seria pregar a l'un per l'altre, o sigui, imposar les mans, no? Així, no? Doncs que és un gest molt maco. Vosaltres esteu batejats i pel fet d'estar batejats esteu plens de l'Esperit Sant i sou font de l'Esperit Sant. I a vegades, si ho proveu, ja veureu que ajuda molt i dona molta pau, no? Doncs el fet de tocar... Això és veritat que això passa quan un està ple de l'Esperit Sant. Si no estàs ple de l'Esperit Sant, això no passa, no? Però aquí a la parròquia hi ha molta gent que està plena de l'Esperit Sant, Doncs imposeu la mà així i pregueu, no? Per al problema concret que té el teu marit, que té la teva esposa, no? Ja veureu que amb aquesta pregària i amb aquest amor, no? Amb el que feu aquesta pregària, doncs això, l'altre se li va com fent infiltracions de l'Esperit Sant. I això va molt bé. Val? Hem dit pregària personal, pregària en parella, passem ara al tercer bloc, que seria la pregària en família. Això es pot fer de moltes maneres, però bueno, una cosa molt maca és pregar junts amb la paraula de Déu. El papa té una frase molt maca que diu l'Evangeli llegit i meditat en família, diu, és com un pa bo que nodreix el cor de tota la família. Que maco introduir els vostres fills doncs, a la lectura i a la pregària amb la paraula de Déu. I això es pot fer doncs, cada dia, doncs, si pregueu una mica amb els fills, doncs comentar-los l'Evangeli d'aquell dia, o es pot fer, a vegades també es fa el tema d'aquesta la lectura compartida de la paraula de Déu, no? Que és dedicar-li, doncs, vinga, fer un quart d'hora, podria ser, tampoc cal fer-ho cap dia, això, però algun dia a la setmana o de tant en tant, no? Podria ser una lectura del diumenge, i això pot ser que el pare o la mare doncs, es preparen la lectura per fer així una mica en clau. L'introducció a la pregària seria explicar-ho amb els fills, a vegades doncs, pots anar llegint com frase per frase diverses vegades perquè la lectura vagi entrant en el cor, doncs vas llegint, vas repetint, ho podeu dir, és com les vaques, no? Que van així, doncs s'ho van passant per la boca, no? Doncs van rumiant, rumiant, doncs el mateix, no? I al final doncs deixar una estona de silenci i una estona també com de compartir, no? Què ens ha dit la paraula de Déu. I és maco perquè a vegades inclús els més petits de casa treuen coses que els més grans no les veiem, I això doncs és una cosa que és molt maca de fer. Ara, una cosa que impacta molt per ensenyar a pregar els fills és com pregueu els pares, o sigui, la cara que feu quan pregueu. Això, fixeu-vos que jo a la parròquia, quan entro, em fixo, no? Quan la gent està pregant i hi ha gent que té una cara, no? De dir, ostres, aquesta persona s'està trobant de veritat amb Déu. I això jo crec que és un impacte molt gran pels vostres fills. Si us veuen pregar a casa o quan aneu a l'església, no? O sigui, en quina cara pregueu, no? O si sortiu amb la pau. Això els nens ho capten, no? I això, doncs ja a un nen li fa veure que la pregària és una cosa que és molt, molt important, no? I això, doncs, és molt maca, no? Llavors, de cara amb els nens, el que es pot fer, doncs, és, per exemple, se'ls pot ensenyar pregàries fetes, és veritat, això les aprenen i els hi va molt bé, però després també, clar, quan un nen veu que el seu pare prega o la seva mare prega, clar, veu que tanquem els ulls, que fem una cara així una mica més concentrada, però clar, què estem pensant? Amb el nen això no es llegeix, no? I per tant, a vegades, o sigui, pregar en veu alta, o sigui, formular el que esteu pensant, el que li esteu dient a Déu, formular-ho així en veu alta, això doncs va molt bé perquè així el nen sap una mica, no?, què és el que es pensa, no?, quan un està fent una pregària i això doncs pot ajudar molt, no? Què més? També, doncs, el que hem dit les pregàries que hem dit amb el matrimoni, doncs també fer-ho junt, no? Perquè allò, havia una dita, no?, que deia la família que reza unida continua unida, no? I per tant, doncs això també és una cosa que és molt maca. I també recordar, no?, que la pregària més important que fem doncs, com a família o que podem fer doncs, és anar a missa junts. És veritat que a vegades, potser quan els fills són més petits, és més fàcil d'anar tots junts a missa i quan es fa més gran ja la cosa ja costa una mica més, no? Però almenys de tant en tant anar tots junts, no? Programar-ho aquest dia, o els dies importants, segurament ja ho feu, O sigui, el dia de Nadal, anar tots junts, el dia de Pasqua, o alguns dies així que són importants, doncs fer-ho així tots junts perquè això doncs, ens ajuda molt. Doncs bé, no volia fer un vídeo molt llarg, de 10 minuts, i animar-vos, que aquest any de la pregària, doncs que com a família també tingueu aquest desig, no? Hem de créixer en la pregària, hem de créixer amb els 3 nivells. A nivell de pregària personal, a nivell de pregària com a parella i a nivell de pregària com a família. Així que, doncs endavant. Doncs ja segurament avui en els grups d'Amores Letizia, quan ho feu, sortiran moltes idees pràctiques del que ja feu i això doncs enriquirà molt més tot aquest tema. Així que moltes gràcies i bon any de la pregària.